Molt bon dia a tothom, ara sí. Sigueu benvinguts i benvingudes a aquesta sessió informativa sobre com incorporar la perspectiva LGBTI+ a les activitats esportives, organitzades pel Consell Català de l'Esport i amb la col·laboració de la Direcció General de Polítiques Públiques LGBTI+. Us informem que la sessió finalitzarà a les 11:30 aproximadament i que quedarà gravada i publicada al canal de YouTube d'EsportCat. I per començar la sessió, el director del Consell Català de l'Esport, Aleix Villatoro, ens dirigirà unes paraules de benvinguda. Endavant. Gràcies, bon dia. Bon dia a tothom, benvingudes, benvinguts a aquesta sessió informativa. Som més de 160 inscrits, ara mateix 110 persones participants, representants de moltes entitats, consells esportius, federacions, clubs, ajuntaments. Aquesta participació en aquesta sessió informativa ens reforça el que ens agrada dir tot sovint, que és que Catalunya és un país esportiu, és un país esportiu on es practica esport de manera transversal arreu del país, arreu de les comarques, arreu de les ciutats, dels pobles, a través de bona part del que avui representeu vosaltres. Ens sembla que som país esportiu per moltes raons i ens sembla que l'esport és un element fonamental de cohesió social, de construcció de societats modernes, respectuoses, diverses. Avui, en aquesta sessió informativa, intentarem compartir eines, experiències, maneres de veure i de propostes de com incorporar la perspectiva LGTBI+ a les polítiques i a les activitats esportives. Segur que avui tindrem la sort de conèixer gent molt experta que ha treballat aquesta qüestió de manera molt professional i molt profunda i esperem que tots vosaltres, aquestes 112 ara mateix persones participants en aquesta informativa, us puguin ser útils aquestes eines, aquestes experiències per millorar el vostre dia a dia i entre tots construir un esport per tothom, on tothom hi sigui benvingut, més enllà de les seves condicions econòmiques, de la seva manera d'estimar o de la seva manera de viure. Gràcies especialment als panelistes que desenvoluparan aquesta sessió d'avui matí i a tothom qui ha tingut a bé d'inscriure's i seguint-la. Espero que sigui una jornada molt profitosa i desitjo i espero que a final del matí tots plegats en sapiguem una mica més del que en sabem ara. Gràcies a tothom i bon dia. Gràcies, senyor Villatoro. La primera ponència tracta sobre la diversitat sexual i de gènere, a càrrec de la responsable de l'àrea de planificació i desplegament territorial de la Direcció General de Polítiques Públiques LGBTI+, Lluïsa Jiménez. Endavant, sisplau. Perfecte. Bon dia a tothom. Primer de tot, agrair moltíssim al Consell Català de l'Esport, al Departament, a la Direcció General de l'Esport, els responsables de tota la política esportiva del nostre país per fer aquesta sessió d'aquest matí. Nosaltres, des de la Direcció General de Polítiques Públiques LGTBI, tenim el mandat de la Llei 11/2014, que el que ens diu és que hem de promoure que a Catalunya totes les persones puguin viure i puguin fer activitats esportives i puguin gaudir de l'esport amb tota la seva, sense cap mena de discriminació. I aquest és el nostre objectiu. Treballem de la mà de tots els departaments de la Generalitat i també del Consell Català de l'Esport per aconseguir aquest objectiu, que seria incorporar tota aquesta perspectiva LGBTI a totes les activitats que fem. Quan parlem d'activitats no només parlem de les persones practicants de l'esport, sinó de totes les persones dirigents, de les persones tècnics esportius i tècnics esportius, de les persones que fan
la feina d'arbitratge, també tothom, els responsables de les instal·lacions esportives, tothom són persones diverses, per un costat, i totes aquestes persones, a més, també són objectiu de la sessió una mica que intentaré fer jo. El tema conceptual. Llavors, què passa? Que nosaltres no tenim cap gent que parli de la feminitat i la masculinitat. No tenim cap gent que ens digui que les dones són més carinyoses, més presumides i que els homes són d'una altra manera. No tenim cap gent que digui que el color rosa i el color blau és de nens i nenes. Per tant, no tenim cap gent que digui sé canviar una roda del cotxe i sé planxar. Tot això ho aprenem amb la cultura. I per què és important? Ho aprenem amb el gènere. Per què és important tot això? Per poder entendre que nosaltres podríem construir un món on els homes fossin femenins i les dones masculines, si volguéssim. Jo no estic negant la genètica, Tenim molts de gens i aquests molts de gens que tenim diuen moltes coses de nosaltres, no? El color dels ulls, el color dels cabells, l'alçada, moltes coses. Però no hi ha cap gent que parli de la feminitat i la masculinitat. Per tant, això és la clau que ens permetria canviar el nostre món i ens alliberaria com a persones perquè si comparenem que ens comportem com homes i dones perquè aprenem a ser-ho, podríem aprendre d'una altra manera. I això jo crec que és una idea clau del que us vull transmetre al llarg d'aquesta estona. Avancem. Les persones naixem amb uns genitals de mascle, de femella i d'intersexual. Independentment d'aquests genitals que tenim en el moment de néixer, tenim una determinada orientació sexual. L'orientació sexual són les persones que ens atrauen des del punt de vista afectiu i sexual. I aquesta atracció cap a altres persones des del punt de vista afectiu i sexual és independent dels genitals que vam tenir en el moment de néixer. Independentment dels nostres genitals, independentment de la nostra orientació sexual, tenim una cosa que es diu la identitat. La identitat és qui sóc jo. Moltes vegades la identitat correspon als genitals que vaig tenir en el moment de néixer, però a vegades això no és així. Jo puc haver nascut amb uns genitals de femella i ser home, o puc haver nascut amb uns genitals de mascle i ser dona. Per tant, està bé també quedar-nos amb la idea que els genitals no defineixen la meva identitat. De vegades sí i de vegades no. I també és important saber que aquesta identitat també és independent de l'orientació sexual. Per tant, jo puc tenir una identitat d'home, haver nascut amb genitals de femella, tenir una identitat d'home i també puc ser hetero. Moltes vegades confonem la persona trans, deu ser gai o lesbiana. No té res a veure. Una cosa és qui m'atrau des del punt de vista afectiu i sexual, una altra cosa és la identitat, que és qui sóc jo, l'altra cosa són els genitals. I per acabar una mica de complicar, però que és molt interessant poder-ho pensar, perquè en el món de l'esport i en el món educatiu això té molt de pes, seria l'expressió de gènere. L'expressió de gènere d'una persona és independent dels genitals, de l'orientació i de la identitat. Moltes vegades nosaltres associem a l'expressió de gènere a una determinada orientació sexual. Si jo faig aquesta xerrada amb els cabells curts i amb camisa de quadros, algú de vosaltres pensarà aquesta senyora que ens està fent aquesta xerrada potser deu ser lesbiana. Per què? Perquè interpretem a les persones no amb qui se'n van a dormir, no per quins genitals tenen, perquè això no ho sabem, sinó per expressions de gènere. Quan una persona té una expressió de gènere que en diem no normativa, quan una persona no es comporta com el Barbie i el Ken, per fer-ho fàcil, moltes vegades rep discriminació. I aquesta expressió de gènere és independent de l'orientació i de la identitat. Teníem una denúncia d'un nen de 8 anys perquè rebia discriminació a l'escola i ens deien aquest nen està rebent homofòbia a l'escola. Vam dir, home, un nen de 8 anys encara no ha sortit de la seva orientació sexual, no està definida, no? Què passava? Que aquest nen feia coses de nena perquè tenia una germana bessona que era nena i es volia semblar a la seva germana bessona. I com feia coses de nena rebia discriminació. Això és la discriminació per raó d'expressió de gènere no normativa. No normativa vull dir la societat que ens diu no que nosaltres puguem fer d'una altra manera, sinó que la societat té unes normes de comportament i qui surt de la norma rep discriminació. I moltes vegades hi ha aquesta confusió, no? Quan un nen és més delicat, quan un nen és una mica femení, quan un nen té maneres femenines de comportar-se, ja pensem directament que és gai i a partir d'aquí moltes vegades rep discriminació i aquest nen simplement és femení o una nena simplement és masculina. Per nosaltres constantment
fem aquesta interpretació. Per tant, l'expressió de gènere moltes vegades és la causa de la discriminació independentment de l'orientació sexual, la identitat i el sexe. I això és molt important visualitzar-ho en el món de l'esport també, en el món de l'educació també, perquè moltes vegades és aquesta causa de la discriminació. Clar, quan aprenem nosaltres el gènere? Aprenem el gènere quan estem a la panxa de la nostra mare, diguéssim, o del nostre pare. Quan estem a la panxa del nostre pare o de la nostra mare, què passa? Que ja estem tots esperant a saber l'ecografia dels 4 mesos per saber si és nen o nena. El metge no ens dirà si és nen o nena. El metge el que ens dirà, o la doctora el que ens dirà és mascle o femella, no? Pel que hem dit fins ara. Però nosaltres associarem que uns genitals de femelles que serà nena i com serà nena ja comencem a pensar i fem fantasia de com voldrem que sigui la nostra nena. A quins esports ens agradarà que es dediqui la nostra nena. A quina professió ens agradarà que no? I ja predeterminem abans de néixer com serà la nostra criatura i tot això ho haurem fet a partir d'uns genitals. Quan una persona en les ecografies no es veuen els seus genitals, no els podem veure, doncs anem dient, bueno, esperem, quan neixi la criatura ja buscarem quin nom li posem, perquè no? Hi ha criatures que fins al moment de néixer no sabem quins genitals tenen, no? Llavors tenim una llista de noms de nens, tenim una llista de noms de nenes, diem a les àvies i a les tietes, espereu a fer els vestidets perquè fins al moment de néixer no acabarem de saber què és aquesta criatura i en el moment de néixer neix una criatura i la doctora ens diu la vostra criatura no sabem si és nena o nena, no? Seria la persona intersexual. Què passa en aquests casos? Que no sabem com educar una criatura, si no sabem si és nena o nena. No sabem quin nom posar-li perquè aquella llista que teníem de noms no n'hi havia de noms per persona no binària, per persona que no té un sexe determinat, no? Només en teníem noms per nens o per nenes. Per tant, el nostre món, la nostra societat, no sap educar una personeta si no sabem si és nen o nena, perquè els nens i les nenes fan determinades coses. I podem ser molt moderns i això no ens importa i no sé quantes coses, però sense adonar-nos, moltes vegades nosaltres anem caient en tots aquests estereotips, en totes aquestes maneres de comportar-se que la societat ens ha ensenyat des de fa mil·lennis, no? I que ho comportem amb tots els, diguéssim, dintre del nostre cos i dintre del nostre cap, diguéssim, no? Aquesta criatura que ha nascut, que és una persona intersexual, perquè no se sap si és nen o nena, en tot cas no sap si és mascle o femella. Això per les famílies és una preocupació, però és que a la que sortim de l'àmbit familiar, tot el nostre entorn no entén que hi pugui haver una personeta que no sigui nena. I això és una gran dificultat per a aquesta criatura, però també per nosaltres, que hem d'obrir la mirada i entendre que hi ha altres maneres de ser homes i dones, hi ha altres maneres de poder-nos comportar, hi ha altres maneres de poder sortir de nosaltres mateixos. Anem a aquesta diapositiva per poder anar avançant en tot aquest tema més conceptual. Home i dona cisgènere, no és cap cosa estranya, simplement la majoria de nosaltres som persones cis. Què vol dir ser cis? Vol dir que el meu gènere correspon als meus genitals. Per tant, això cada persona ha de dir jo soc cis o jo soc trans. Això només ens ho pot dir la persona, perquè les persones no ens mostrem en públic ensenyant els nostres genitals. Per tant, home i dona cis són persones que, si algú ens ho vol dir, jo soc, ja us dic, jo, Lluïsa Jiménez, soc una dona cis. Fantàstic. Vosaltres ho podeu dir o no ho podeu dir, però sapigueu que és una terminologia que s'utilitza molt, sobretot entre la gent jove, perquè ja està, el cisgènere, tot això té el seu origen en aquest concepte, diguéssim. La persona intersexual seria aquella persona, que ja ho hem comentat una mica abans, que neix amb uns genitals indefinits. Tenim la llei nova 4/2023, que el que ens permet ara, com a mínim, és poder no inscriure la nostra criatura com a nen i nena, sinó si neix amb uns genitals indefinits, i poder-nos esperar un any a fer aquesta inscripció. Això és important perquè fins ara això no es podia fer. Un any és molt poc, un any és molt poc perquè definir la identitat d'aquesta criatura intersexual, que ella ja ens dirà què és, potser el primer any encara no ho podrem saber. Però com a mínim tenim aquest petit avanç de poder inscriure la nostra criatura com no determinada, diguéssim. Però això és un pas endavant a nivell conceptual i a nivell de com nosaltres afrontem tot això que té a veure amb les persones, amb els nostres cossos i amb les nostres identitats. L'orientació sexual tots sabem el que és, no?
l'orientació afectiva i sexual cap a altres persones, l'heterosexualitat tots sabem el que és, no? La bisexualitat serien homes que senten atrets afectiva i sexualment per homes, dones que senten atrets afectiva i sexualment per altres dones. Perdó, m'he equivocat, això era l'homosexual. L'homosexual és homes i dones que els atrauen els seus propis gèneres. Bisexual. La persona bisexual seria aquella que se sent atreta per persones, no?, de diferent sexe. Per tant, a mi em poden atraure els homes i les dones indistintament com a éssers sexuats. Després hi hauria la pansexualitat. Què seria la pansexualitat? A mi el que m'atrau és aquella persona de la manera de ser, de la manera d'estimar-se, de la manera de moure's, de la manera de ballar, de la manera de jugar, no?, si voleu, però m'és igual el cos físic on estigui situada aquesta persona. Per tant, jo m'enamoro d'aquella persona, de la manera de ser, de comportar-se, de moure's, no?, però no d'aquella persona com un ésser sexuat. Per tant, jo al llarg de la meva vida em puc enamorar sempre d'homes o sempre de dones, però no com a éssers sexuats, sinó la manera de ser d'aquestes persones. Per tant, seria m'enamoro de persones, per fer-ho fàcil, m'enamoro de persones, independentment d'aquests cossos sexuats, no? Que la bisexualitat sí que seria m'enamoro d'aquestes persones com a cossos sexuats. La sexualitat, què seria? La sexualitat seria aquella persona que no té atracció sexual per ningú, però sí que té desig sexual. Això seria una altra manera de poder-me jo relacionar. Jo aquí no faré una tesi doctoral d'aquest tema perquè ni em correspon ni ho sabria fer, però que en tot cas sí que a nosaltres ens aplica directament en el nostre dia laboral entendre que les persones que ens adrecem, les persones que som entrenadores, les persones que no, són persones que tenim diversitat per orientació sexual. Però nosaltres, això que ho tenim claríssim i que ho veiem claríssim, no?, que això és així, constantment i moltes vegades ens entossudim a posar documents on posa nom del pare i nom de la mare. Clar, la diversitat sexual aplica a la diversitat familiar directament. Per tant, ja no ens podem adreçar a la nostra ciutadania de cap manera parlant de pares i mares. Parlant de famílies que estiguin composades per un pare i una mare. Per tant, tenim l'obligació des de l'administració, des dels serveis públics del nostre país, des dels serveis també que són, encara que siguin públics, que siguin privats, també hi estan obligats a dirigir-se sempre a la nostra ciutadania amb diversitat familiar. Per tant, hem de tenir impresos on faciliti que aquella persona pugui usar nom i cognom en condició de, i que cadascú digui quina condició té en relació a aquella criatura. Si continuem posant impresos on posa nom del pare i de la mare, la persona que té dos mares, la persona que té dos pares, sent que no té sentiment de pertinença en aquell club esportiu on va participar, per exemple. No té sentiment de pertinença en aquella activitat esportiva on va participar, perquè pensarà, jo aquí no m'hi sentiré bé, perquè aquesta entitat, aquest servei, no té en compte la meva vivència, en aquest cas familiar, la meva vivència identitària. I això crea uns estats de LGTBI-fòbia interioritzada que fa que la gent tingui por d'entrar, entren, perquè no tenen cap més remei, però pensen, a veure què passarà, no? Això nosaltres estem obligats a que no passi, que totes les persones que participen a les nostres activitats sentin que aquella organització, que aquell club té en compte la seva realitat. I, per tant, la realitat és diversa a Catalunya per orientació sexual i per diversitat familiar, i això hem de tenir present sempre, i a tota hora i en tot moment. I això és molt important, no només en els escrits, sinó també quan fem imatges, quan nosaltres fem una publicació, quan fem un anunci, quan fem un cartell que anuncia que anem a fer una activitat, de vegades posem famílies de pare, mare, nen i nena. I això ho hem de trencar. Hem de fer famílies diverses perquè tothom se senti reconegut i tothom senti que té sentiment de pertinença en aquella activitat on va participar, no? El llenguatge també sabeu que és molt important, no? Quan ens referim a famílies, no a pares i mares només, perquè tot això és molt divers. És molt important. Això també aplica a com nosaltres interpretem que són els pares i les mares, perquè tenim una sèrie d'estereotips associats a aquestes famílies. Ens trobem de vegades que veiem una parella de dues mares que tenen una criatura i sense adonar-nos-en, sempre sense adonar-nos-en, pensem qui deu fer de pare i de mare d'aquestes dues mares? Qui deu fer el paper de... I llavors, si podem acabar-ho de pensar,
i fem una reflexió què vol dir el paper del pare i el paper de la mare. Qui, diguéssim, té el poder en el nostre món de dir què és el paper del pare i què és el paper de la mare. Perquè això podria ser molt antic, no? Que doncs, el pare és el que portava la socialització a la casa, la mare cuidava la criatura. Això, com sabeu totes vosaltres, això ja no és així. Per tant, el paper de pare i de la mare són papers inventats per la nostra societat i, per tant, això és un estereotip que també fa que nosaltres, si no ens n'adonem, puguem caure també amb tota aquesta interpretació de les situacions. Teníem una denúncia a l'àrea LGBTI, no?, que deia una psicòloga d'una escola va atendre una criatura de 4 anys, no?, i perquè aquesta criatura tenia dificultats d'aprenentatge. Sabeu què va concluir? Que aquesta criatura, les dificultats de l'aprenentatge, li venia perquè tenia 2 mares i li faltava el paper del pare, no? Aquestes coses no poden passar, i si les podem pensar veurem que les hem de resituar, les hem de repensar i no caure en aquests estereotips, perquè una criatura que té 2 mares serà tan o més feliç que una que tingui un pare i una mare, sempre quan hi hagi una relació d'amor i de comprensió i d'acompanyament d'aquesta criatura. Per tant, també poso aquestes situacions que fan moltes vegades que aquestes persones se sentin discriminades, persones, però també, com us he dit al principi, educadors i educadores, entrenadors i entrenadores, aquestes persones també són persones que poden ser del col·lectiu LGBT. Per tant, nosaltres, quan contractem en aquests monitors, monitores, quan contractem en els tècnics esportius, quan contractem, també hem de tenir previst de no caure en la discriminació d'aquestes persones, no? I, per tant, el nostre club ha de comunicar i ha de parlar i ha de donar visibilitat i ha d'explicar a tots els seus socis i sòcies que aquí se sentirà bé independentment de la seva orientació. I això és importantíssim que ho pugueu pensar i ho pugueu construir conjuntament amb totes les persones que dirigeixen les vostres organitzacions. Passem al tema de la transsexualitat, la transidentitat. Això ja sé que dintre de l'esport el tema trans és un tema absolutament, diguéssim, conflictiu o controvertit, digueu-ne com vulgueu. En tot cas, la realitat que tenim a Catalunya i al món, no només a Catalunya, és que hi ha persones que neixen amb uns genitals i als 4 anys comencen a dir que algú s'ha equivocat amb adjudicar-li un gènere en relació a aquests genitals. Neix una criatura, neix amb uns genitals de femella, diem que és una nena, i aquesta nena, quan té 4 anys, diu: perdoneu, jo sóc un nen. Algú s'ha equivocat, perquè jo em sento un nen, sóc un nen, no? I aquesta criatura comença a fer una demanda molt forta en la seva família, en el seu entorn, demanant que vol ser nen, que es vol vestir de nen, que vol tenir un nom de nen, no? I no és un caprici, no és un dia que aquesta criatura diu: doncs mira, jo ara tinc ganes de ser, no sé, el Superman o no. No va d'això, va d'un sentiment superprofund respecte al qui sóc jo. I aquestes personetes comencen als 4 anys, moltes d'elles, a fer aquesta demanda, no? I aleshores tenim l'avantatge a Catalunya que tenim tot un entorn que està podent acompanyar aquestes vivències identitàries, no? Aquestes vivències identitàries, quan vam començar la llei 11/2014, per exemple, teníem 4 criatures trans, ara en tenim 700 a Catalunya. Aquestes 700 criatures van a escoles, fan esport, etc. Aquestes criatures haurien de poder fer esport amb el gènere que se sentin, sobretot fins als 12 anys i sobretot en l'espai, amb l'esport escolar, per exemple. A partir dels 12 anys, amb l'esport de competició, hem de pensar com acollir totes aquestes diversitats, no? Però no pot ser que una persona a partir dels 12 anys ja no pugui competir perquè té una identitat que no correspon als seus genitals. I això hem de poder pensar conjuntament i hem de poder veure com acompanyem totes aquestes personetes, no? També sortir de l'estigma, la persona transsexual és aquella que tenim més en l'imaginari, que es canvia tot el seu cos, això ha anat evolucionant. Tenim persones transgèneres que el que transiten és el seu gènere i no el seu cos. Per tant, una persona transgènere vol dir que és una persona que té una identitat que no correspon als genitals que algú li va dir que corresponien al moment de néixer, però aquesta persona de vegades no es canvia el seu cos ni s'opera i pren una mica d'hormones, no moltes. Hi ha moltes maneres de viure les identitats i, per tant, ens hem de quedar amb la mirada oberta respecte al sentiment identitari. La persona trans, transsexual, transgènere, persona no binària, són persones que viuen identitats que no són ni d'home ni de dona, com ho tenim nosaltres entès, i que, per tant, aquestes persones
també les hem de poder acollir, també les hem de poder acompanyar i també han de poder fer esport en els nostres clubs i en els nostres equipaments, diguéssim, no? I hem de pensar com ho fem. Jo crec que aquí jo faré una reflexió que sé que serà controvertida, però jo la faig, no? Perquè és una reflexió que algun dia arribarem a poder-ho pensar així, no? Finalment, tots tenim cossos diferents, independentment de les nostres hormones, independentment de... Tots els cossos són diferents, totes les capacitats de funcionament dels cossos són molt diferents i potser sí que al final hauríem de, no sé, fer altres maneres de participació que no tinguessin tant a veure en ser homes i dones, sinó no sé, amb altres maneres de poder interpretar aquest esport competitiu, aquest esport, no ho sé. Jo aquí ho deixo, no tinc la solució, ja us ho dic, és un tema molt controvertit, però hauríem d'anar avançant, no?, en poder, no sé, arribar a un acord, un nivell hormonal, no ho sé. Però que en tot cas és la realitat que tenim, és una realitat que no pot anar enrere, que està anant endavant i que, per tant, amb tot això hi hem d'avançar. Aquí posa queer, està malament, Queer hauria d'estar, diguéssim, unint-ho tot. Queer, sabeu què és, no? LGTBI, què vol dir queer? És, històricament, queer era la persona rara, la persona diferent, no? I és aquesta manera diferent de viure les identitats que engloba una mica totes aquestes orientacions i identitats, diguéssim. Is, Reguant, Ximunxin, tots aquests noms tan raros que hi ha aquí baix, us els poso perquè puguem pensar sobre la vivència identitària de les persones a Catalunya. Doncs ja estem demanant per la persona no binària, ja ho tenim contemplat, però encara a Espanya no tenim un DNI que posi home, dona i persona no binària, no? Encara posa home i dona, no? Però, per exemple, altres cultures, com tota l'Índia, el sud de l'Índia, el Pakistan, per exemple, el Pakistan, en el carnet d'identitat del Pakistan posa home, dona, persona no binària, home trans i dona trans. Per tant, hi ha altres cultures que estan avançant més que nosaltres amb tot el tema del reconeixement identitari. Us ho poso aquí també perquè puguem pensar-hi, no per fer tampoc aquí, perquè ara ja em queden només 10 minuts. Per tant, vaig avançant. Bé, el tema identitari també té una, diguéssim, així com l'orientació de la identitat, també fa que a Catalunya l'article 23 diu que qualsevol persona s'ha de poder relacionar amb l'administració i amb els serveis públics amb el seu gènere sentit. Per tant, als nostres formularis hi ha de posar home, dona i persona no binària, perquè les persones, hem de poder que les persones que no sentin ni home ni dona es puguin relacionar amb l'administració. Per tant, els impresos també s'han de poder incorporar home, dona i persona no binària quan parlem de gènere, i també hem d'incorporar el nom sentit, perquè aquestes persones de vegades tenen dificultat de canviar-se el nom, tot i que la llei estatal ho facilita. Encara hi ha persones que tenen dificultat de canviar-se el nom i pot ser que tinguem persones que el seu nom no coincideixi amb el nom del DNI temporalment. I això també hem de poder contemplar, per tant hauríem de posar gènere, home, dona, no binari, nom i nom sentit per aquella persona que el seu nom no està coincidint amb el DNI temporalment fins que es pugui canviar el nom de la targeta sanitària. Això a Catalunya fa molts anys que ho estem fent i les persones trans estan superagraïdes de poder ser reconegudes amb la seva identitat, no? I això és importantíssim. Aquestes persones tenen una targeta sanitària. Aquesta targeta sanitària és la targeta sanitària amb el nom sentit que expedim des dels serveis d'atenció integral LGTBI de Catalunya per facilitar que aquestes persones puguin competir, puguin relacionar-se, puguin estar en contacte a l'escola, a l'esport, a la cultura i es puguin estar ateses i acompanyades amb el seu nom sentit. La targeta sanitària jo crec que la tenim aquí, que és aquest document que nosaltres facilitem que aquest nom pugui ser el nom sentit de les persones trans. Per acabar aquesta part conceptual, què seria la plumofòbia? Ho poso com un exemple per poder entendre el que hem estat explicant fins ara i per concloure més la part conceptual. La plumofòbia seria la fòbia que tenen els homes gais que tenen pluma. I em diràs, bueno, Lluïsa, tu ens has explicat tot això i ara ens surts amb aquesta història. Doncs sí, és així, perquè el que està en joc no és amb qui te'n vas a dormir, el que està en joc no és la teva orientació, el que està en joc és la nostra societat heteropatriarcal, el que no permet és que tinguem expressions de gènere no normativa. La LGTBI-fòbia té la mateixa arrel que el masclisme. Per tant, tu vés-te a dormir amb qui vulguis i sigues qui vulguis, però que no se't noti. Perquè que se't noti que un home sigui femení posa en qüestió la societat heteropatriarcal, posa en qüestió l'home
conceptual d'expressió de gènere masclista que té la nostra societat, de mascle, de poder, no? I que un home tingui expressions de gènere femení devalua l'home, diguéssim, que la nostra societat vol mantenir sí o sí. Per què? Perquè la nostra societat, quan es refereix a la nostra societat, vol dir el Fòrum Econòmic i Social, els que manen en el nostre món, no? Volen perpetuar les diferències, i les diferències i les desigualtats permeten mantenir l'estatus quo de la societat heteropatriarcal. Per tant, que les dones estiguin als equips directius de les empreses, vale, però que cobrin el mateix, això encara no ho estem permetent, no? Per tant, això també ho deixo com una reflexió. I també una altra reflexió respecte al tema més conceptual. Tots són víctimes d'una expressió de gènere no normativa, no només les persones LGTBI. Qualsevol persona, i això cadascú de vosaltres podeu fer la reflexió i podeu pensar, de la meva manera de ser d'home i de dona, què és perquè jo vull ser així i què és perquè hi ha una societat que constantment m'està dient que per ser reconeguda per la societat haig de complir amb uns cànons, amb uns estàndards de comportament, diguéssim, no? I veureu que som molt poc lliures, no? Fins i tot canviant a coses el nostre cos. No critiquem els trans perquè es canvien el cos i hi ha moltes persones que no són trans que també es canvien el cos i moltes vegades no és perquè volen, sinó perquè aquesta societat ens està dient que per ser dones i homes fantàstics hem de tenir cossos fantàstics, no hem de tenir els cabells blancs, hem de tenir, etcètera, hem de tenir coses, no? I aquí també hi ha diferències. Si els cabells blancs els tenen les dones, són grans, si els cabells blancs els tenen els homes, estan interessants, no? Aquí ho deixo per la vostra reflexió, però és un tema que també us alliberarà a vosaltres respecte a tot aquest tema, diguéssim, no? Jo crec que m'estic menjant molt el tema. Aquí hi ha tota una sèrie, com aquest PowerPoint us el faran arribar, aquí hi ha tot un tema un seguit d'actuacions que s'han de fer des dels departaments de la Generalitat, però també dels serveis d'atenció integral, per tant, des dels ajuntaments de Catalunya i també des de tots els vostres serveis, diguéssim, que això ja ho he comentat una mica al llarg de la història, no? Espais i centres esportius ja és una realitat, no? Serveis municipals esportius de Girona, per exemple, a Catalunya, a partir d'una persona no binària que va voler utilitzar una piscina i que no li deixaven utilitzar perquè es deia que s'havia de fer topless i aquesta persona no binària simplement no feia topless, a partir d'aquí va sortir una norma que jo penso que és importantíssima, que és que a les piscines de Catalunya les persones poden banyar-se portant vestit de bany només i no hi ha cap altra condició. Per tant, jo crec que tot això és molt interessant, estem avançant moltíssim, no? Molts vestuaris, estem avançant també en els espais de vestuaris on hi hagin vestuari per homes, per dones i per famílies, també vestuaris individuals, no per les persones trans, sinó vestuaris individuals per qui no vulgui mostrar el seu cos per una situació determinada que tingui en aquell moment de la seva vida, no? I aquests vestuaris familiars ajuden molt a que hi hagin aquests cossos diversos i que ningú se'ns espati ni ens munti, no? Per tant, tot això són temes amb els que hem crescut molt i crec que hem de continuar creixent i continuar veient com incorporem tota aquesta diversitat també en els nostres centres esportius, no? És important també, quan jo entro en un centre esportiu, en un club esportiu, en una activitat esportiva, que em donen un full de reclamacions, que en aquest full de reclamacions s'incorpori que jo puc queixar-me o puc fer una reclamació perquè les reclamacions sempre són si estan nets els espais, si no sé, no? Que jo puc fer una reclamació si he patit LGTBI-fòbia. Això també és molt important per poder pensar, jo aquí m'hi sentiré segur perquè tenen en compte que aquestes coses poden passar i que jo em puc queixar i puc parlar amb algú que m'ajudi en una situació d'aquestes que m'he pogut trobar. La visualització és importantíssima. La visualització, quan jo entro en un espai esportiu, veure aquests cartells, avançar amb orgull, fem equip. Jo, si veig un centre esportiu i veig que hi ha un d'aquests cartells, jo pensaré, aquí m'hi sentiré bé, perquè aquesta gent té en compte la meva realitat, té en compte quina és la meva situació. Si no hi ha cap cartell, jo sempre entro pensant a veure què passa, no? I no és que la gent LGBT vagi pel món així, sinó que aquesta discriminació
que no és evident, que no són insults LGBT, simplement aquest imprès que posa Ibarra és una discriminació, doncs això fa que les persones LGBT s'hi troben molts cops al dia i si nosaltres els mostrem aquests cartells, per exemple, o aquests altres, que també vam fer amb el talent creatiu i empresa, que aquests 3 d'aquí baix són específics i van guanyar el concurs, ningú fora de joc, som energia, som respecte, som actitud. Si nosaltres facilitem això, aquestes persones participaran amb molta més tranquil·litat i amb molta més seguretat en els nostres espais. Important, formació de totes les persones que hi participen també. Aquí també tenim una mostra de possibles lavabos. Els lavabos han de ser per tothom, perquè una persona trans a quin lavabo va, per tant haurien d'avançar que els lavabos fossin per tothom, que siguin complerts, i aquí teniu alguns dels models de lavabos que vosaltres també, des de la Direcció General de l'Esport, des del Consell Català de l'Esport, s'han fet unes recomanacions pels centres i espais esportius de Catalunya, que també ho teniu penjat a la pàgina web, que jo crec que és un tema que hauríeu de poder pensar conjuntament amb els vostres equips directius de com treballar tot aquest tema. Us poso aquí el Servei d'Atenció Integral LGTBI, és una xarxa, hi ha 114 punts a Catalunya, els municipis de més de 20.000 habitants i els consells comarcals tenen aquest servei que aplica a tots els municipis de Catalunya. Si entreu a la pàgina web lgtbi.gencat.cat trobareu aquesta xarxa, per tant us convido a que si teniu un club a Esparreguera podeu contactar amb el SAI d'Esparreguera per poder pensar com avanceu en tot això i com podeu donar cobertura i acollir a totes aquestes diversitats, perquè la diversitat, estareu totes d'acord amb mi, que la diversitat ens enriqueix, ens fa créixer com a persona i ens fa créixer com a societat. I per acabar, que jo crec que ja em queda un minut, per acabar dir-vos que tot el que hem parlat ara, tota aquesta pinzellada que hem pogut fer en aquesta estona, no és ideologia, que ningú us enganyi. El que hem parlat fins ara són drets humans. Per tant, el dret a ser qui soc i el dret a estigar a qui vulgui són drets humans. I això ja ens ho hem de posar des d'aquesta mirada, són drets humans. El tema de l'orientació i la identitat és un tema que fins fa poc era una malaltia, no és cap malaltia. El que passa que la societat, com no ho entén, a nivell mèdic, diem, com no entenem, com no hi ha cap gent que parli de l'orientació i la identitat, anem a posar una malaltia. No és una malaltia, és una condició humana, diguéssim, més antiga que el napeu o que el que vulgueu, i que són drets humans. I això és importantíssim perquè nosaltres, estic segura que des de l'esport, el vostre primer objectiu, el primer que teniu enfront de vosaltres és el respecte als drets humans i amb la defensa dels drets humans, que sé segur que podrem comptar amb vosaltres per tirar endavant tot això. Aquí us deixo el nostre correu electrònic per si teniu qualsevol dubte, qualsevol necessitat, i compteu també amb aquesta xarxa per poder demanar i per poder anar a consultar el que vulgueu respecte a tots aquests temes. I jo crec que ho he clavat. No, em queden 3 minuts. Doncs dir que també és important que pugueu celebrar els dies internacionals també, El Consell Català ja fa anys que celebra el dia contra la LGTBI-fòbia a l'esport, que és el dia 17 de febrer. Ara el dia 28 de juny. El dia 28 de juny també és un dia per celebrar l'orgull LGBT. Per tant, si vosaltres podeu en el vostre espai esportiu aquell dia posar la bandera, posar un cartell a la porta, fer qualsevol cosa que faci que visibilitzar que les persones són diverses i aquesta diversitat també hi és, i viure amb orgull, jo crec que també és una cosa molt interessant a poder fer. També a la pàgina web LGTBI trobareu molts altres dies internacionals que podeu celebrar, etc. I jo ja, em queden 3 minuts, plego aquí per donar pas a la Berta, que és la conductora de la sessió, i moltes gràcies. Espero que hagi fet pensar jo pretenia fer pensar, espero que us hagi fet pensar, que tingueu més dubtes que certeses després d'aquesta estoneta d'haver parlat, i endavant amb la feina, i moltes facilitats per la feina que feu i com ens acompanyeu les persones amb la vida, amb la vivència de l'esport. Adéu-siau, bon dia. Gràcies, senyora Jiménez, per aquesta interessant exposició. I ara la responsable en matèria de gènere i programes esportius transversals del Consell Català de l'Esport, Blanca Nualart, ens exposarà quina és la normativa esportiva i les eines que té la Secretaria General de l'Esport i de l'Activitat Física per aplicar-la. Endavant, Blanca.
Bon dia. Em sembla que em sentiu... Val. Ara, aquí estem. Bon dia a tothom. La veritat és que no tenim paraules. Realment, moltíssimes gràcies, Lluïsa, per la teva exposició, que clarament molt entenedora. Ens ha fet obrir la mirada, que en certa manera és el que necessitem, obrir la mirada i conèixer aquestes realitats, no? Per tant, un agraïment abans de començar a la Direcció General de Polítiques LGTBI i al seu equip complet, comptant amb els serveis d'atenció integral als territoris, que sovint col·laborem i ens fan de persones assessores en aquestes qüestions, i a l'equip del Consell Català de l'Esport per la preparació d'aquesta jornada també. Bé, pujaré la meva presentació, a veure... Si em confirmeu que ho he fet correctament. Hola? Sí, està correcte. Vale, fantàstic. Doncs comencem. A mi em toca parlar una mica, portar tota aquesta conceptualitat que ens ha exposat la Lluïsa a la normativa específica de l'esport i quines són les eines, què fem i què podem fer en l'àmbit esportiu des de les entitats esportives o les persones que treballen en l'àmbit esportiu. Bé, primer, clar, en aquesta jornada esteu també moltes persones que no sou estrictament de l'àmbit de l'esport i també us volem posar una mica en situació, no? Quina és la dimensió de l'esport a Catalunya, no? I us poso 4 dades aquí en pantalla, no? A Catalunya tenim 73 federacions esportives catalanes, que gestionen diferents modalitats esportives. Tenim una totalitat de 45 consells esportius que gestionen majoritàriament l'esport escolar i l'esport de lleure també, en certa mesura. 12 universitats amb els seus corresponents serveis d'esports i activitat física, que són entitats que en certa forma tenen l'encàrrec també de l'administració de reproduir i promocionar l'esport arreu de Catalunya. Comptem a Catalunya amb més de 19.000 entitats esportives registrades en el registre d'entitats esportives, entitats que tenen personalitat jurídica pròpia i capacitat legal, més de 50.000 professionals registrats en el registre oficial de professionals de l'esport, en el ROPEC. També comptem a Catalunya amb més de 20.000 instal·lacions esportives censades i més de 72.000 espais esportius. Ja veieu aquí en pantalla que estem a prop de les 700.000 llicències federades que practiquen esport federat i al voltant d'unes 200.000 nens i nenes que participen en els Jocs Esportius Escolars de Catalunya organitzats pels Consells Esportius Escolars. Bé, això suposa realment, com veieu, un univers real d'un amagrama d'entitats, de persones que treballen en l'àmbit de l'esport i veient aquest univers encara es fan més vàlides i més certes les paraules de Nelson Mandela quan deia que l'esport arriba a tothom, que pot generar canvis socials i que l'esport en realitat pot transformar el món, no? Doncs som-hi amb aquesta idea, no? L'univers de l'esport, les competències, no? Les teniu en pantalla. Aquí juga el sector públic amb el Consejo Superior de Deportes des de l'Estat, amb les seves normatives, les comunitats autònomes, que en realitat tenim competència plena amb l'esport, és una competència plena d'aquella també entre cometes. A Catalunya, a través de la Secretaria General de l'Esport, que està conformada pel Consell Català de l'Esport, l'INEF, el CAR, les diputacions, els ajuntaments, els consells comarcals, que també tenen els seus respectius espais de gestió esportiva. Per una altra banda, tenim el sector privat, no? A nivell de Comitè Olímpic Internacional, el Comitè Paralímpic Internacional, els comitès olímpics nacionals, les federacions estatals, les federacions catalanes, els consells esportius, els clubs, les associacions, les lligues professionals, les associacions d'esports olímpics, d'esports paralímpics, els centres esportius. És tot un sector públic-privat que a nivell de formació també es junta, no? per establir una formació universitària amb els graus de CAFE. Actualment a Catalunya hi ha
8 centres que imparteixen el grau superior de CAFE, que fan ensenyaments de màsters relacionats amb entitats esportives, amb activitat esportiva, el Departament d'Educació, que organitza i regula els cursos de tècnics esportius, els cicles formatius, les formacions també federatives i les formacions pròpies dels consells esportius, i els cursos d'anivetzadors, és a dir, tota una regulació al voltant de la formació que conforma el món de l'esport, no? I que, a més, està, en certa forma, regulada a través del Col·legi Oficial de Professionals de l'Educació Física i pel Registre Oficial de Professionals de l'Esport, també, no? Bé, com sabeu, la base, la font principal de la legislació esportiva a Catalunya està en la llei de l'esport, que és de l'any 2000, que sobretot el que estableix és que cal garantir l'accés d'igualtat de condicions i oportunitats a l'esport per a totes les persones, no? Perquè entén que l'esport és una funció social i en els darrers anys ha sigut qualificat com un bé essencial i que fa possible la formació integral de les persones. Bé, la segona legislació que volia fer-vos un esment és el decret d'entitats esportives. És el decret que regula com s'han d'establir, com s'han de conformar, com s'han d'estructurar les entitats esportives. Aquest decret diu que les competicions han d'estar obertes a tothom que tingui llicència i que no s'enveten discriminacions de cap mena i només es poden establir diferències derivades per les condicions físiques o tècniques i esportives. Per un altre costat, el decret d'entitats, aquest mateix decret, estableix quina és la personalitat jurídica de les entitats esportives, que, com he dit abans, majoritàriament són entitats amb personalitat jurídica pròpia i capacitat legal, que tenen els seus propis estatuts. Hi ha moltes tipologies d'entitats. Hi ha federacions, hi ha consells esportius, associacions, hi ha agrupacions esportives escolars, hi ha una tipologia d'entitats esportives molt àmplia. Totes aquestes entitats esportives tenen establerts per llei uns òrgans de govern i de representació, les seves juntes directives i les seves assemblees generals, que són les que proposen i aproven les normatives que les pròpies entitats generen. També aquestes entitats tenen, en alguns casos, algunes comissions per diferents àmbits, no? Tot això comporta que han de tenir uns reglaments de règim intern, uns reglaments de règim disciplinari, uns reglaments d'ús d'instal·lacions. Tot això està regulat per norma. També s'han d'establir unes normatives de competició, hi ha uns comitès regulats de competició, d'àrbitres, d'entrenadors, etc. Després, per un altre costat, a nivell d'instal·lacions esportives, tenim el Pla d'Instal·lacions Esportives de Catalunya, que també regula determinats els usos de les instal·lacions i els espais esportius. I per un altre costat, totes aquestes entitats tenen i estableixen, en funció de les seves prioritats, els seus estatuts i les seves tipologies, codis ètics, protocols, etc. Per tant, és tot un seguit d'entitats que estan regulades per aquest decret. Per un altre costat, i des de l'altra banda de les normes que ens afecten en l'àmbit esportiu, que fan referència a la diversitat de les persones LGTBI, tenim la Llei 11/2014, que estableix que les activitats esportives i escolars i de lleure hauran de tenir en compte el respecte a la diversitat i els principis que planteja la llei. L'article 14, concretament, és l'article que parla de quina ha de ser la regulació, o que s'ha de vetllar en l'àmbit de l'esport, quan diu que s'ha de garantir la lliure participació de les persones en competicions i el tracte correcte en instal·lacions esportives. Totes les persones han de poder tenir accés a l'esport. També accés a una bibliografia específica sobre la temàtica LGTBI i també que s'hauran de garantir mesures en espectacles i activitats esportives per evitar actes de LGTBofòbia. Bé, una altra de les lleis també de diversitat sexual que també esmenta específicament l'àmbit de l'esport, perquè aquestes lleis en els darrers anys tenen una transversalitat molt destacable i, per tant, mencionen diferents àmbits. L'article 18 de la Llei 19/2020 d'Igualtat de Tracte i No Discriminació
diu que les administracions públiques hem de garantir l'accés a la pràctica i promoure accions perquè l'àmbit esportiu prengui consciència de totes les formes i expressions de diversitat sexual que recull la llei. Bé, per un altre costat, i aquesta que tenim en pantalla és una de les darreres lleis que també condicionen l'àmbit de l'esport, és la famosa llei trans, no? La llei 4/2023 per la igualtat real i efectiva de les persones trans i per garantir els drets de les persones LGTBI. Aquí, en l'article 26 concretament, diu que les administracions públiques han de promoure l'esport i l'activitat física amb ple respecte al principi d'igualtat de tracte i no discriminació. I, entre d'altres, estableix que s'hauran d'establir el foment d'aquestes mesures en clubs, federacions esportives, entitats esportives, perquè es comprometin amb la diversitat, fins i tot, i que incorporin aquest compromís amb les seves normes als estatuts, als codis ètics i a les seves declaracions. No? Vull dir que si estem en un moment que, per el que sigui, ens toca actualitzar els estatuts o actualitzar Junta o hem de fer alguna modificació, podríem aprofitar per, en els estatuts o en les normatives internes, ja mostrar el nostre posicionament a favor de la igualtat de les persones i el respecte a la diversitat. No? Per un altre costat, també vull destacar d'aquest article 26 de la llei trans, que quan diu en pràctiques, esdeveniments i competicions esportives federades cal atenir-se al que disposa la normativa específica aplicable, nacional, autonòmica i internacional, incloses les lluites contra el dopatge, que tinguin per objecte evitar avantatges competitives contràries al principi d'igualtat. És a dir, en certa forma, la normativa esportiva ha de garantir la igualtat d'oportunitats i que totes les persones puguin participar sense cap mena de discriminació i respectant les normatives contra el dopatge o les normatives específiques aplicables. Bé, també no volia deixar l'oportunitat per fer esment a les comissions contra la violència a l'esport a Catalunya. En l'actualitat existeixen dues comissions que estan actives i que, de fet, hi ha hagut un esforç important per part del govern de reactivar-les en els 3 últims anys, que són la Subcomissió contra la Violència, el Racisme i la Xenofòbia, Intolerància a l'Esport, que està conformada per les persones que veieu en pantalla, que representen les entitats que s'esmenten. I el que fan aquestes comissions, en certa forma, és recollir dades i indicadors de violències que es produeixen en l'àmbit esportiu, tant en espectacles esportius com en la pròpia pràctica esportiva, que arriben, sobretot, al Departament d'Interior, a la Secretaria General de l'Esport, i que es posen també sobre la taula en aquestes reunions d'aquestes comissions. Una de les funcions que tenen aquestes comissions és proposar mesures i proposar expedients sancionadors per actes de violència que es produeixen en espectacles esportius. Bé, passem a l'apartat de què s'està fent, no? Bé, des de fa ja bastants anys col·laborem de forma molt estreta des de la Secretaria General de l'Esport, concretament des del Consell Català de l'Esport, l'INEF i el CAR també, amb la Direcció General de Polítiques LGTBI del Departament d'Igualtat i Feminismes. Juntament i amb la seva expertesa, perquè és important comptar també que podem comptar amb les persones expertes, no només de la Direcció General Central, sinó dels serveis d'atenció integral territorials, fem assessorament i mediació per persones, famílies o esportistes professionals amb temes de diversitat sexual. També fem les convocatòries de subvencions que en ocasions atenen l'elaboració de protocols o tenen atenció a les activitats, a la forma de realitzar les activitats que fem des de les entitats esportives. Organitzem xerrades, jornades, taules rodones, participem en taules rodones, com la sessió també del dia d'avui, i elaborem també materials i eines que posem a disposició de l'àmbit esportiu que siguin clarificadores i que ens situïn de quin és i què podem fer
per conèixer i reconèixer aquestes situacions. Podeu disposar en aquests moments, per exemple, de la guia de la violència sexual a l'esport, en castellà, català i anglès, i del vídeo, que és un vídeo molt entenedor, i són documents que fins i tot si teniu pantalles en els accessos, pantalles visuals en els accessos de les vostres instal·lacions esportives o dels vostres espais, els podeu fer visionar. Bé, també fem recull bibliogràfic en l'àmbit de l'educació física i l'esport en qüestions referents a la diversitat sexual. Distribuïm a través dels serveis d'atenció integral, que això és un treball que vam fer conjuntament també amb la Direcció General de Polítiques LGTBI, distribuïm cartells de sensibilització i diversitat en l'esport, que us han d'haver arribat a les entitats esportives al llarg d'aquest temps, i que, o si no, també els podeu sol·licitar. I fem també recomanacions i guies que després més endavant veurem. No sé com vaig de temps, sembla que encara vaig bé. Què s'està fent també? Seguim. Des de els ensenyaments superiors s'estan incorporant continguts de diversitat sexual amb ensenyaments dels graus de CAFE i dels màsters. Com he dit abans, actualment hi ha 8 centres que a través de les diferents universitats que imparteixen grau de CAFE a Catalunya, i que estan començant a introduir en determinades assignatures continguts de diversitat sexual. També s'estan introduint amb els cursos de tècnic esportiu a través de l'Escola Catalana d'Esport. Bé, la Pla de Formació de l'Escola Catalana de l'Esport també organitza sessions informatives i jornades com les que avui ens ocupa. Per un altre costat, també hem difós en l'àmbit esportiu, en les diferents unitats de la Secretaria General de l'Esport, el microcurs elaborat per el Departament d'Igualtat i Feminismes de drets de les persones LGTBI en l'esport. També a través de l'INEF vam organitzar la igualtat en joc, LGTBI, educació física i l'esport, i també els projectes estem en diferents projectes d'investigació a través de l'INEF. I també participem en projectes europeus o donem suport a projectes europeus Erasmus+ en relació a la diversitat sexual. Bé, campanyes institucionals, les tenim en pantalla, i ja ha esmentat la Lluïsa. El 19 de febrer és la principal nostra des del món de l'esport, el Dia Internacional contra la LGTBI a l'esport. Demanem que us hi acolliu i que en feu difusió en els vostres entorns. Campanyes com l'Esport Segur, són vídeos curts d'una curta durada que també podeu emetre a les pantalles dels vostres centres esportius o a través de les vostres xarxes socials. Què s'està fent? En aquests moments tenim en procés, estem treballant en la Direcció General de Joventut, de LGTBI, el Consell Català de l'Esport, entitats de la Generalitat de Catalunya, juntament amb entitats d'aquests sectors implicats, la guia per incloure la perspectiva de LGTBI en les activitats de lleure educatiu i esportiu. O sigui, que tots aquells infants i joves que participen en casals, rutes, estades i campus esportius se sentin també recollits per aquesta normativa d'activitats de lleure. I també estem elaborant les recomanacions per combatre la pressió estètica en l'àmbit esportiu, tota aquella pressió que va lligada a estereotips, perquè també en l'expressió de gènere que afecta tant també a la diversitat sexual i que a vegades ens ocasiona discriminacions, doncs unes recomanacions per combatre aquesta pressió estètica. Bé, què podem fer? Tenim el protocol marc, com sabeu, que es va publicar en el DOC sobre la protecció d'infants i adolescents davant de les violències en l'àmbit esportiu, que respon a la Llei Orgànica de Protecció de la Infància i l'Adolescència, que aconsella, demana, exigeix a les entitats esportives que disposin d'un protocol específic de protecció d'infants i adolescents davant les violències. Aquestes entitats esportives, per fer els seus propis protocols, s'han d'emmarcar en el protocol marc publicat en el DOC i que properament disposarem del material així amb un format més amable i de fàcil lectura. Bé, la Lluïsa també ho mencionava, les recomanacions, que a més les vam actualitzar aquest any per incloure les diversitats sexuals i de gènere en la gestió dels espais esportius. Jo faria esment, i ja després amb més calma ho podeu revisar, que fora bo fer públicament una declaració de principis
de l'entitat i de l'espai esportiu que promogui el respecte i la diversitat sexual. Que digui que som una entitat i un espai que aposta per l'eliminació de les barreres i les discriminacions i que promou un entorn inclusiu. Tota la qüestió també dels impresos, de disposar de les 3 caselles perquè les persones es puguin inscriure segons el seu gènere, dona, home, no binari, també que recullin la diversitat familiar. Després, què més podem fer? Podem sensibilitzar posant rètols, posant cartells, fent campanyes institucionals, visibilitzar-les per protegir a les persones, a totes les persones que tenim al nostre voltant. Bé, jo abans d'acabar, em sembla que vaig una mica apretada, abans d'acabar m'agradaria també esmentar, i abans de començar les bones pràctiques que ens presentaran els consells esportius que em predeciran, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona i el Consell Esportiu del Tarragonès, m'agradaria esmentar un dels casos, una situació que vam tenir, que vam estar treballant juntament amb el SAI, el Servei d'Atenció Integral del Territori, amb el Club Natació Terrassa, que es va produir en el Club Natació Terrassa, on, després d'estar treballant conjuntament, el club va modificar el reglament de règim interior dels vestidors. Abans deia que es permetia l'entrada a nens i nenes fins als 5 anys als vestidors del sexe contrari, sempre que anessin acompanyats d'un familiar, i en aquests moments el reglament diu es permet l'entrada de nens o nenes fins a 5 anys als vestidors, independentment de la seva identitat de gènere, sempre que vagin acompanyats d'un familiar. Els vestidors adaptats per famílies són per a famílies amb fills i filles entre 6 i 8 anys que ho desitgin. I a més van afegir que els vestidors i dutxes familiars o individuals seran accessibles per a totes les persones transgènere que ho desitgin. A més, aquestes podran accedir als vestidors del gènere amb la qual s'identifiquin. Els vestidors que així ho indiquin seran accessibles per tothom, independentment del gènere amb el qual s'identifiquin les persones que facin ús. Jo penso que és un bon exemple de com avançar i com recollir aquesta diversitat o aquesta necessitat. Bé, res, per la nostra part, ens posem a la vostra disposició. Aquí teniu el correu electrònic per si teniu algun dubte i realment som energia, som respecte, som actitud. A l'esport tothom és benvingut. Moltes gràcies i endavant. Gràcies, senyora Nualart. Abans de seguir amb la presentació, un parell de punts. La primera és que us recordem que totes aquestes presentacions quedaran publicades i penjades al canal de YouTube d'EsportCat, juntament amb tot el global de la presentació. I el segon apunt és que totes aquelles persones que ja ens esteu formulant preguntes, us demanem que us identifiqueu amb el vostre nom i cognom i l'empresa o l'entitat de la que formeu part per tal de poder identificar-vos a l'hora de llegir les preguntes que farem al final de la presentació. Ara sí, seguim amb el bloc més pràctic, escoltant les experiències i les bones pràctiques dels consells esportius. I ho fem amb la coordinadora d'activitats i cap de formació del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, l'Anna Sierra. Endavant. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Berta. Abans de començar, m'agradaria donar les gràcies al Consell Català de l'Esport per convidar-nos un any més. Passo a compartir. Penso que es veu bé. Sí, perfecte. Perfecte, merci. Doncs, en primer lloc, mostro aquesta diapositiva perquè m'agradaria posar una miqueta en quin context ens trobem en els Jocs Esportius Escolars de Barcelona. Com veieu a les dades que mostro, pel que fa a les llicències de primària, entre els 6 i els 11 anys, tenim molta més participació que en les llicències de secundària entre els 12 i els 18 anys. Concretament, 23.175 llicències de primària, mentre que en tenim 12.091 a secundària, és a dir, gairebé el doble de llicències a primària que a secundària. Aquestes són dades d'aquest curs 23-24. Destacar també pel que fa a percentatges de llicències masculines i femenines, veiem que a primària és lleugerament superior al percentatge de llicències masculines, mentre que a secundària és lleugerament superior al percentatge de llicències femenines. Això ha sigut en gran part degut al creixement que hem tingut
en els últims anys cursos escolars amb la modalitat de voleibol. Per altra banda, també m'agradaria fer esment que en totes les competicions d'equip tenim subcategoria mixta. Exposo aquestes dues casuístiques, més participació a primària i a secundària i subcategoria mixta, perquè si fem una mirada enrere, la realitat és que la sensació és que ens passen pocs casos LGTBI per les nostres mans i ens porta a plantejar la hipòtesi de que possiblement sigui per les edats en les que tenim més incidència i perquè la subcategoria mixta dona facilitats en aquest sentit. Dit això, ens han arribat casos i el protocol d'actuació que hem plantejat fins a dia d'avui és, normalment el cas ens arriba via correu, per trucada o presencialment a les oficines per part de l'entitat o de la família, i el que fem és un estudi individualitzat. En quina situació es troba aquesta persona, l'edat que té, quina modalitat esportiva practica, perquè com bé sabeu els consells esportius som entitats pluriesportives, i a partir d'aquí, fins ara, en els casos que ens han arribat, sempre s'ha respectat, sempre s'ha donat prioritat al sexe sentit de la persona en qüestió. La veritat és que no hem tingut cap problemàtica fins a dia d'avui, més enllà de petites dificultats amb el nostre aplicatiu de llicències, que evidentment han sigut fàcilment solventables fins a dia d'avui. Com a bones pràctiques, exposo 4 casos que han passat per les nostres mans en els últims cursos escolars. El primer cas és el cas d'una nena transgènere, és de categoria preleví, és nascuda l'any 2013, i en aquest cas aquesta nena està competint en un equip femení. Per tant, sí que és veritat que segueix tenint CatSalut i DNI masculí en l'últim seguiment que hem fet, però aquesta nena transgènere està competint en un equip femení. El segon cas que exposo és el cas d'un nen transgènere. Ell està competint en les sèries masculines de natació i també segueix tenint CatSalut i DNI femení. Pel que fa a la natació, m'agradaria destacar que en el projecte de paritat entre sexes que vam presentar des del CEP el passat novembre, una de les actuacions que recull aquest projecte és que les sèries de natació a partir del curs 24-25 estiguin organitzades per temps. Fins a dia d'avui, fins a aquest curs escolar, estaven organitzades per sexe primer i després per temps. A partir del curs que ve estaran organitzades sempre només per temps. Creiem que això també en aquest sentit ajudarà una miqueta. I per últim, 2 casos similars. Aquests són de futbol, són 2 nens juvenils, un juvenil que té 17 anys, l'altre té 19 anys, i en aquest cas aquests 2 nens segueixen competint amb les seves companyes. Ells són nens trans, però que la seva decisió és voler seguir jugant amb les mateixes nenes companyes que tenien fins ara. I el seu CatSalut i DNI, en aquest cas, segueix sent femení. Com veieu, aquest últim cas és una mica diferent en els 2 anteriors. Per part meva, poca cosa més. Sí que m'agradaria concloure dient que fins ara estem fent aquest estudi individualitzat, que com us he dit no ens ha portat cap problemàtica, però sí que estem una miqueta amb el neguit sempre de si estem fent bé, perquè ens trobem davant d'una diversitat molt gran, davant de diversitat d'edats també, diversitat de modalitats esportives i tenim aquest neguit. Llavors seguim sempre una mica pendents de formacions com aquesta, que sempre ens ajuden a obrir la mirada i a tenir noves experiències, i també pendents de si hi ha alguna normativa superior a la que poder-nos acollir que ens ajudi en aquest sentit. Res més. Moltes gràcies de nou al Consell Català de l'Esport per convidar-nos i a totes les persones que feu possibles trobades com aquesta. Merci. Gràcies, senyora Sierra. I finalment, la presidenta del Consell Esportiu del Tarragonès, Estefania Serrano, juntament amb el secretari general del mateix Consell Esportiu del Tarragonès, Josep Còrcoles, ens exposaran la seva experiència. Quan vulgueu.
Hola, bon dia. Bon dia, endavant. Us poseu la càmera, si us plau, que us puguem veure. Me dona error. No sé si l'heu d'obrir. Ara sí. Bé, bon dia a tothom. Soc Estefania Serrano, presidenta del Consell Esportiu del Tarragonès. Com bé heu dit, m'acompanya el secretari general del Consell Esportiu, el Josep Córcoles, per poder explicar una mica millor els casos que ens hem trobat. Presentaré un petit guió. Bé, doncs, per explicar una mica les situacions que ens hem trobat o que hem viscut, val a dir que quan ens vam trobar amb el primer cas, sincerament vam considerar basar-nos una mica en el sentit comú, no? Com se sent aquesta persona, aquest nen, aquesta nena, aquest infant, i doncs posar-lo i ubicar-lo en la categoria on ell se sentia. Això va ser una mica el més intuïtiu que vam plantejar, però sí que és veritat que automàticament vam anar a mirar una mica la normativa i fer-nos paler de què realment en què ens estàvem basant. No? I doncs sí que vam aplicar a partir d'allà aquell principi bàsic de participació en les activitats esportives, no? Que és aquesta llei que assegura i garanteix que els menors trans puguin participar en competicions esportives d'acord amb la seva identitat de gènere. No? Doncs, tenint en compte aquesta dicotomia entre sexe i gènere i doncs, fer palesa aquesta identitat de gènere prioritzant, no? En aquest sentiment de gènere on volia o on se sentia millor competint aquest infant. Doncs quin és el procediment que seguim o els principis bàsics que seguim des del Consell Esportiu del Tarragonès? El primer és, evidentment, seguir la normativa i aplicar aquesta identitat de gènere. No? Crec que és fonamental pel seu desenvolupament i la integració en l'esport de tothom, no? Que és una mica aquest punt 2 i és un dels nostres principis i consigna bàsica dins del Consell Esportiu del Tarragonès, que feia que la pràctica esportiva tingui accessible, que tothom tingui accessible a la pràctica esportiva. Val a dir que no ens ha costat gens, principalment perquè molts dels agents esportius de Catalunya ja ens consideren a nosaltres com un consell esportiu de referència pel que fa a l'esport inclusiu i de persones amb diversitat funcional. Doncs aquest foment de la pràctica per a tothom ho tenim molt arrelat. Què passa amb l'entorn social, la sensibilització i les famílies? Nosaltres considerem que és molt important, no? Que el coordinador o coordinadora de l'escola, del club, de l'entitat que inscriu als infants pugui traslladar-nos a aquesta necessitat, no? I doncs nosaltres fer la gestió corresponent. Sí que és veritat que faríem una mica de diferència entre els esports individuals i col·lectius i que no ens trobéssim cap tipus de problemàtica a l'hora de les classificacions. No? Sí que és veritat que potser diferenciar una mica més amb el rendiment i el nostre esport escolar per a tothom, però sí que tenim com a consigna el nostre personal tècnic i el nostre grup de voluntariat, que són els que tenim a peu de pòdium, com aquell que diu, d'informar assertivament, no? De les situacions que en cas es puguin generar amb algunes famílies. Doncs tenia aquesta consigna molt clara de que realment estem seguint la llei, si té algun tipus de problema o qüestió, derivar-lo a qui toqui. Mai expressar tampoc el nostre acord o desacord en aquesta situació, no? Vull dir, mantenir un discurs que no alimenti cap posició i, escolta, tractar-ho amb la màxima assertivitat possible. Això són les consignes que tenim per qualsevol situació que es pugui trobar en el moment de que un nen trans guanyi pòdium o una nena trans en funció de la categoria, doncs minimitzar i sobretot tenir aquesta sensibilització i sonoritat per aquesta qüestió.
Una de les altres qüestions que ens trobem habitualment, ja no només per la qüestió que ens embarca avui, sinó també per la qüestió que he comentat abans, no? Per les persones amb diversitat funcional, són els equipaments esportius segregats, en aquest cas que ens trobem habitualment, els lavabos de nens o de nenes, de nois o de noies. Hi ha persones amb diversitat funcional que necessita d'acompanyament per anar al lavabo o anar al vestuari i potser aquella persona que l'acompanya és d'un sexe diferent i doncs ha d'entrar en el vestuari que no li toca. Bueno, ens hem trobat també en alguns casos així que bueno, és una qüestió de conscienciació i d'intentar minimitzar aquestes coses que ens acabem trobant amb el dia a dia, no? Per les qüestions més pràctiques, ara sí que li passo la paraula al Josep Córcoles, més que res perquè ell és el que ha viscut de primera mà aquestes qüestions. Bon dia a tothom. Nosaltres com el Consell d'Esport Escolar de Barcelona hem tingut casos molt similars i ho hem tractat d'una manera també amb la màxima inclusió i sempre respectant el gènere que se sentia la persona en el qual ha hagut la sol·licitud oportuna per part o de la persona física o de l'entitat a la qual estava integrada. Tenim un primer cas que és d'un alumne d'un curs de formació de dinamització poliesportiva de l'Escola Catalana d'Esport, que al moment de realitzar el curs estava en tràmit del procés de canvi de noia a noi i a efectes legals encara estava a les seves dades originals. Va demanar que els llistats del curs i a l'hora de dirigir-se a nivell durant el desenvolupament del curs sigués el seu nom de noi, que és com es sentia. Es va fer la tramitació a l'Escola Catalana d'Esport. Quan va fer el curs era menor d'edat, tenia 17 anys. Després, ja quan va acabar el seu procés, ja es va regularitzar la seva situació, es va demanar a l'Escola Catalana de l'Esport el canvi de certificació dels seus fiates, de les titulacions corresponents, i des de l'Escola Catalana d'Esport es va fer amb plena normalitat i va rebre, va començar el curs com un nom i després va tenir la corresponent titulació com ell desitjava. Després tenim un cas també de participant d'un esportista transitant a gènere femení, que era un noi d'una escola de categoria Leví, que a nivell administratiu l'entitat va demanar la seva tramitació i, clar, com encara no tenim el procés de l'aplicació informàtica actualitzat, que és un tema que tenim pendent, es va fer el canvi, va ser una petició, estava en tràmit de trànsit a canvi de gènere, encara això sí que estava definit, i el que es va fer va ser un canvi manual i després, a partir d'aquí, va participar en el seu equip femení, a l'equip femení, i al final van quedar segons en el campionat d'enguany de la Lliga Comarcal i va rebre el seu guardó, igual que les seves companyes, en la gala que van fer de lliurament de premis, i va participar en normalitat i no va haver-hi cap mena de situació, cap controvèrsia al respecte. Va jugar en plena normalitat i jugant amb el que ella volia, que era participar amb el seu equip de companyes de bàsquet. També aquesta mateixa persona va participar en el cross, que organitzava també la seva escola, que estava dins de la nostra lliga comarcal, i el mateix, va participar en la modalitat femenina en plena normalitat. I després tenim un cas també de cross, que en principi no estava en cap mena de trànsit o de petició de canvi o de procés de canvi, que també era un nen que se sentia nena. I, a més, a partir de la petició familiar traslladada per l'escola corresponent, va fer una petició i nosaltres el que vam fer, evidentment, és respectar el que se sentia la noia i va participar en categoria femenina en la seva cursa en plena normalitat. Són casos que, en principi, el que nosaltres tenim molt clar és que s'ha comentat retirativament de que hem de prioritzar i respectar el que se sent cada persona i a partir d'aquí marcar, potenciar protocols, conscienciació, etc., que ja, en tot cas, ja Estefania, té una part final també, podrà fer el comentari corresponent. Moltes gràcies. Bé, i per acabar, en la línia que estava parlant el Josep, no? Com a conclusions o el que determinem una mica nosaltres és que hem de garantir
aquest dret universal, aquest dret fonamental de la pràctica esportiva a tothom, independentment de la seva identitat de gènere, de les seves capacitats. Vull dir, hem de garantitzar la pràctica esportiva com un dret fonamental a tothom, a tota la ciutadania, no? És important adaptar aquests processos d'inscripció amb els que ja hem fet incidència. Val a dir que fa 2 dies a la reunió que vam tenir de comissió directiva de la Unió de Consells Esportius ja es va decretar i vam tractar un punt sobre com procedir a fer aquestes inscripcions, posant nen, nena i posar l'opció de no binari o fins i tot una opció de no ho vull dir. No? I doncs a partir d'aquí ja realitzar aquella consulta de on vol participar o on se sent millor en la categoria de participació. I per acabar, és evident, no?, que estem aquí intentant extreure o portar a terme ho portem a terme de la millor manera que podem o sabem, però sí que és veritat que cal aprofundir, no?, i actualitzar una normativa esportiva i aplicar uns protocols de forma unificada on tots els agents implicats tinguem aquesta referència i poder garantir la pràctica esportiva per a tothom. Només em queda que agrair al Consell Català de l'Esport ens ha convidat a participar i, per tant, els agraïm que ens deixi poder explicar i poder manifestar el dia a dia que ens trobem als consells esportius, concretament al nostre, el del Tarragonès, i esperem que aquestes càpsules formatives que anem fent ens donin eines per a tothom per poder tirar endavant i que tothom tingui l'accés a la pràctica esportiva. Doncs gràcies, senyora Serrano i senyor Córcoles. I abans de finalitzar aquesta sessió informativa, volem escoltar-vos a vosaltres, a tots els que ens esteu seguint a aquestes ponències. Així que, bé, ja tenim algunes de les preguntes escrites en el xat. Si en voleu fer més, recordeu de posar el vostre nom, cognom i l'empresa o l'entitat de la que formeu part. I així els nostres ponents, juntament amb la cap de l'àrea d'esport escolar del Consell Català d'Esport, Carolina Garzo, que s'incorpora ara mateix també, doncs us donaran resposta. Així que comencem amb la que ens fa la Laura Banyoles, entrenadora, que ens diu: podeu explicar una mica més sobre com estructurar les categories competició amb diversitat de gènere en una mateixa categoria? Com ho justifiquem davant de famílies, personal tècnic, perquè és una situació que causa molta controvèrsia? Qui vol contestar aquesta pregunta que ens fa la Laura Banyoles? A veure, en principi no tinc clar que sigui referit a esport escolar o a esport federat, però en tot cas, pel que respecta a l'esport escolar, actualment hi ha una sèrie de regulació dels programes d'esport escolar i de les categories, de les classificacions i tot això que s'està revisant precisament per incorporar aquesta perspectiva LGBTI+, i altres perspectives inclusives de persones amb discapacitat, i per tant podem dir que tot això s'està ara reorientant i actualitzant totes aquestes normatives i regulacions que parteixen d'una primera regulació més genèrica per part dels programes d'esport escolar de la Generalitat de Catalunya i que després han de regular el que és la normativa concreta de la competició esportiva escolar, que són els Jocs Esportius Escolars de Catalunya, i després la normativa específica en cada modalitat esportiva. Com heu vist en els exemples de bones pràctiques, doncs els consells esportius ja estan actuant d'aquesta manera i facilitant aquesta participació, però sí que és veritat que cal establir i actualitzar la normativa de referència per poder fer esment de tota aquesta perspectiva LGBTI+, i poder-la incloure en tota aquesta normativa. A part que en la part pràctica ja s'estigui actuant d'aquesta manera en molts dels consells esportius. No sé, Carolina, si també ens pots respondre a aquesta pregunta que ens fan, que és referida precisament a l'esport escolar, i és que ens diuen: com gestionar moments vestidors a partir dels 12 anys, quan un mascle es canvia dins un vestidor de fèmines? I la mateixa pregunta dins una competició escolar. Com es gestionen les classificacions? Lluïsa, a veure, el tema vestidors? Ai.
Vale, em sentiu? Sí. A veure, el tema vestidors. Els vestidors, la gent s'hi va a canviar. A les dutxes la gent s'hi va a dutxar. La gent no va fer altres coses en aquests espais, no? Per tant, oi que nosaltres acceptem i veiem que els cossos són diferents i no ens passa res? Doncs quan els cossos diferents i la diferència d'aquests cossos pot tenir a veure també amb els genitals, hem d'entendre que tampoc ha de passar res, diguéssim, no? I ens hem d'anar acostumant a tot això. Que tenim por les persones adultes respecte al que pot passar? Sí. Moltes vegades tenim por que en un vestidor de nenes hi hagi una nena trans amb penis, però en canvi no tenim por que en el vestidor de nens hi hagi un noi que sigui gai, que li agradin els homes, no? Que també podria fer actes, entre cometes, de violació i tots aquests imaginaris que tenim respecte a aquestes situacions. Per tant, jo crec que hem de fer un pas endavant, que hem d'obrir la mirada i que hem d'entendre. Dit això, una persona trans, quan va amb un vestuari, el que no fa és exhibir-se. La primera cosa que fa aquesta persona de vegades és dutxar-se amb el vestit de bany o dutxar-se, no? O canviar-se d'una manera, diguéssim, discreta. Per tant, partim d'això, partim de que ningú va a fer mal a ningú i partim de que els cossos diferents són diferents amb totes les parts del cos. I també, escolta, a les famílies, els nanos van a colònies, els nanos van a campaments, i això és un tema que es treballa d'una manera molt més oberta i que no passa res, que ningú viola ningú. Per tant, amb això hauríem de començar a pensar i de començar a poder parlar amb les criatures i de poder informar que els vestuaris són diversos, de cossos diversos, i anar fent tot aquest camí cap a poder avançar amb tot això. Això era el tema pels vestuaris. I l'altra pregunta? Jo crec que també et podem afegir, Lluïsa, que també és recomanable, en la mesura del possible, disposar també de vestuaris familiars, on s'indiqui, o vestuaris individuals que tenen, o familiars, o els estàndards, que tenen un espai de més privacitat, en certa forma, no? O també rètols o rotulació que digui que aquells vestuaris estan oberts a tot tipus de persones, independentment de la seva identitat sexual, no? També una mica aniria per aquí, no? Anar adaptant aquestes realitats a que les persones totes se sentin còmodes, no? Pel que fa a la segona part de la pregunta, del tema de com es gestionen les classificacions de la competició escolar, repeteixo una mica el que he dit abans, insisteixo que és un tema que ara s'estarà treballant, però si és a nivell de classificacions, en principi, el sistema de classificació en els Jocs Esportius Escolars de Catalunya està tendint cada cop més a un sistema de classificació integrat que incorpora la classificació per resultat i un tema important de valors a tenir en compte i, per tant, tot això també podria estar inclòs en això. De totes maneres, en els exemples que ens han posat els consells esportius, heu vist que han integrat aquestes persones a la competició, a la categoria de la seva identitat de gènere i, per tant, en principi no cal canviar les classificacions per aquest motiu. I volia afegir una altra coseta respecte a la pregunta anterior que potser no he contestat, però que ja s'ha dit en la presentació, que de cara a les famílies, el personal tècnic i la societat en general, és important fer aquesta tasca d'informació, de sensibilització, tota aquesta tasca que s'està generant ara i s'està insistint en que cal una miqueta, dintre del punt de vista que ens ha exposat molt bé la Lluïsa, intentar obrir les mirades i canviar tot una miqueta entre tots aquesta situació social en la que es troben aquestes persones i que no hauria de ser, que hauríem de facilitar que precisament totes aquestes persones puguin practicar l'esport i altres coses de la seva vida amb tota normalitat. La Laura Banyoles també ens pregunta, ens fa la següent pregunta i ens diu: activitats per a dones i activitats per a homes. Encara és present i l'assistència encara ens ho marca. Com podem modificar-ho? Com podem aconseguir que dins una classe dirigida hi hagi més diversitat? Com aconseguir que també hi sigui dins una classe de fitness, especialment a la zona de pes lliure? Com eliminem aquesta barrera entre esports segons gènere?
Clar, l'esport no és de dones ni és d'homes. L'esport és per tothom. L'esport és com dèiem, l'esport, el futbol femení. El futbol és futbol. Val? A partir d'aquí sí que estem treballant i hem de treballar tots i hem d'anar cap a una societat que estableixi i que trenqui aquests estereotips que anem arrastrant des de la història de l'esport. De llavors, no? Tots aquells esports que històricament han sigut esports més feminitzats, doncs que anem obrint la promoció dels esports i anem normalitzant aquelles situacions que ara són normals i ens reclama la pròpia societat, no? És a dir, tots aquells nois, ara em ve del cas, precisament un dels últims episodis d'homofòbia que s'han produït en el cas del nedador de natació artística, el Denis, que ha rebut realment una discriminació homofòbica molt forta a través de les xarxes per la seva expressió de gènere i perquè està precisament practicant una modalitat esportiva que històricament i tradicionalment estava més concebida per les dones i que els homes aquí s'estan obrint camí i treballant moltíssim, com està fent aquest esportista del nivell que acaba d'aconseguir una medalla amb una competició europea. No? Per tant, és una tasca que hem d'anar fent entre tots i totes, normalitzar l'esport per tothom, no l'esport en funció del nostre sexe, el nostre gènere, sinó l'esport compartit i l'esport inclusiu, no? Bé, doncs, acabem amb això, se'ns ha acabat el temps. Recordem que la sessió ha quedat gravada i es publicarà properament en els propers dies al canal de YouTube d'Sportcat. Si voleu fer-nos més preguntes, us deixarem uns correus electrònics ara en el xat de la presentació perquè ens pugueu formular totes aquelles preguntes que vulgueu fer-nos. Ara sí, gràcies a tots i a totes per la vostra assistència i participació. Fins la propera i que tingueu una bona revetlla de Sant Joan.